La regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament de Gavà ha organitzat diverses activitats amb motiu de l'Any Internacional de la Diversitat Biològica que se celebra aquest any 2010. Una d'elles és l'exposició que en aquests moments es pot veure al Casal Municipal d'Entitat Sant Jordi, titulada Biodependents. S'hi explica la importància de la biodiversitat en les nostres vides. Es donen dades esfereïdores sobre la desaparició progressiva d'espècies i es proposen solucions per frenar-la. A la inauguració de la mostra, un integrat del grup ecologista Les Agulles, Federat Ecologistes en Acció, ha fet una xerrada explicativa. Es calcula que a la Terra hi ha entre 5 i 30 milions d'espècies, tot i que fins ara només se n'han identificat uns 2 milions. Sembla que amb aquestes xifres no hauria de ser un problema el fet que s'extingeixin unes quantes, però la realitat és que cadascuna d'aquestes espècies té una funció específica als ecosistemes, que cada cop estan més en perill. Precisament això intenta explicar l'exposició Biodependents, promoguda per l'Ajuntament de Gavà i Ecologistes en Acció amb motiu de l'Any Internacional de la Diversitat Biològica o Biodiversitat. Aquesta s'està perdent un ritme cada cop més accelerat i tothom té una part de responsabilitat. Bàsicament hi ha quatre o cinc grans causes. Una principal és la pèrdua d'hàbitat, és a dir, la destrucció directament dels ecosistemes. Una segona és el canvi climàtic, també la sobreexplotació de recursos naturals, així com l'arribada d'espècies exòtiques invasives i també l'ús insostenible d'aquests recursos. És un problema que ens afecta a tots, a la ciutadania, a les administracions, i a la comunitat científica i a les entitats. Tothom està implicat en aquesta lluita per la preservació de la biodiversitat. Els serveis naturals que proporciona la biodiversitat resulten vitals i indispensables, des de l'oxigen que respirem fins a l'aigua que bevem i els aliments que mengem, des del terra sobre el qual construïm els nostres habitatges fins als medicaments que curen les nostres malalties. Però tot s'ha de consumir en moderació i les dades actuals indiquen tot el contrari. Consumim cada any una vegada i mitja el que la terra pot generar. Gastem més aigua que neta del que la terra genera, gastem més aire net del que la terra és capaç de regenerar, estem contaminant més del que el planeta és capaç de reciclar i de netejar, per tant, estem sobreexplotant el planeta una vegada i mitja. És a dir, per viure en condicions, actualment necessitem un planeta i mig, només en tenim un. S'han de fer canvis urgents per no arribar al que els científics anomenen punt de no retorn. Tots podem posar de la nostra part i l'exposició s'encarrega de donar-nos algunes recomanacions. Per exemple, comprar aliments ecològics, limitar l'ús de la calefacció i l'aire condicionat, desplaçar-nos amb transport públic o comprar només allò que realment necessitem. En definitiva, tenir prou amb menys per viure millor.